Bé, sembla que estem en condicions ja d'ampliar una mica més aquesta notícia d'última hora que ara mateix avançàvem, i és que, com saben, la infanta Cristina, ara fa uns dies sabíem que estava imputada, que havia d'anar a declarar el pròxim 8 de març, després, de com ella va voler declarar i que va dir els seus advocats que no calia que presentessin recurs i, per tant, que ella ja declararia el, fiscal, el seu jutge va dir voluntàriament no, sinó que ella volia declarar. Això es va passar el 8 de febrer. Doncs bé, la notícia d'última hora diu ara que el fiscal Pedro Rach ha presentat un nou escrit en el que acusa obertament el jutge José Castro d'ordir una teoria conspiratòria contra l'infanta Cristina per atribuir-li un delicte fiscal. Exactament què està demanant en aquest cas el fiscal Pedro Rach? en aquest escrit en el jutge. Sí, és un alegat que ha presentat fa molt poca estona els jutjats de Palma amb declaracions molt molt explosives, molt sorprenents que que evidencien un altre cop aquest diferents camins que porta el jutge i el fiscal, no? Uh -huh. En aquest escrit el que fa el fiscal Pedro Rac, el fiscal anticorrupció, és que demana noves proves i també demana nous paritatges uh -huh. al jutge Castro abans de la declaració de la infanta Cristina. Uns, eh, unes proves que demana és eh, la declaració de quatre funcionaris d'agenda que van fer el que seria linvestigació investigació... De... Els pèrits, no? Els pèrits, sí. L'agència tributària va fer una investigació i quatre funcionaris que van fer la investigació sobre el patrimoni, sobre els comptes de l'infant de Cristina, demana que tornin a declarar i també demana la declaració d'un policia que també doncs, hauria participat d'aquesta investigació. En aquest al·legat que fa el fiscal és molt dur, és duríssim. De manera literal, diu doncs, que la imputació que fa el jutge Castro té motius bastards i diu que eh, es tracta d'una absurda i denigrant teoria de la conspiració per imputar l'infant de Cristina i que es colra el risc que aquesta declaració no es faci amb motius eh, per fets delictius, sinó eh, per retrets ètics. Sí, doncs, eh, efectivament, és la declaració textual de, de que fa el fiscal. Recordem que també en el seu moment el jutge José Castro va ser molt dur amb la posició del fiscal Pedro Orrack. Eh, veurem quina evolució té tot plegat, perquè ara tenim una infanta que diu jo vull declarar, tenim un fiscal que està en contra d'aquesta imputació que fa que en un moment donat la infanta digui jo vull declarar mm. i evita que els seus advocats presentin aquest recurs, no fos cas, segons sembla, que la, la popularitat li, li caigués encara més del que ja ha caigut, i a partir d'aquí un fiscal que reacciona i diu que no està d'acord amb aquesta... Bé, no, no tant amb la declaració de la infanta, sinó amb la imputació i que estiguem en aquests moments on som, no? Sí, sí. Amb amb l'infanta entre les cordes, perquè les coses són així. De la dona de Diego Torres no ha dit res, no hi ha cap teoria de. De la dona de Diego Torres no, però no el, deia el Roger és molt clar, ah. diu que en qualsevol altra manera no es correria el risc de que aquesta declaració de la infanta Cristina, eh, fos per <coughs> retrets <coughs> ètics i no, no pas sobre fets de delictius. Presumptament delictius i vol que aquests pèrits, aquests inspectors de l'agència tributària... I un policia. Que han elaborat... I un policia, exactament. Sí. Que han elaborat els informes en els que doncs, deien que la filla del rei no havia comès cap fet delictiu fins a aquest moment, doncs que declarin, no tant que declari ella. Per tant, això, sens dubte... Posen en dubte la investigació del jutge, una investigació de molts mesos eh, per poder reconstruir el que serien els capitals de la infanta Cristina. I veurem què queda, perquè la declaració del 8 de febrer. Eh, si ara s'ha de fer aquestes noves vistes, eh, canvia molt el que seria el calendari del jutge. Aviam quina és la reacció del jutge Castro. Sembla que Hisenda hauria donat per bones tres factures falses per import de 69.900 euros per lliurar a Cristina de Borbó d'un delicte fiscal en la seva societat eh, Aizón en l'exercici de l'any 2007. Mm? Doncs bé aquesta, de quant, de bé, aquesta és la posició. 69.900 euros. Doncs, bé, aquesta és la posició del fiscal que acusa, com dèiem, eh, el jutge Castro d'estar de... preparant una teoria conspiratòria contra la infanta i sol·licita que declarin aquests pèrits i aquest policia que en el seu moment van exonorar la infanta d'haver comès qualsevol delicte. Nosaltres estarem molt pendents, lògicament, tot el matí de qualsevol notícia que pugui sorgir relacionada amb aquest cas. Fins a aquesta hora, la notícia que volíem explicar explicar, volíem parlar d'aquest eh, segon homicidi que ha tingut lloc al districte de Ciutat Vella en, els últims, en les últimes hores. Estem parlant d'ahir al vespre. Què va passar exactament a Ciutat Vella? Explica'ns, Roger. Doncs ahir al vespre es rep notícia que hi ha un home doncs, que està ferit d'arma blanca amb una ferida molt profunda a l'abdomen. Sembla ser doncs, que tot comença per una baralla que es produeix al barri del Raval, al carrer Reina Amàlia, doncs, eh, en què hi ha dues persones, víctima i agressor, que estan dins d'un pis, i per una baralla doncs, eh, l'agressor fareix a la víctima la víctima, aquest agressor doncs, fuig eh, del que seria l'escena del crim i el baixa al carrer hi en alguns testimonis que el veuen doncs, que fuig i que va ferit. La víctima surt a continuació, eh, baixa al carrer i aconsegueix caminar uns 20 metres i s'acaba desplomant el carrer de la Cera, que és el carrer que hi ha al costat mateix d'on hi ha aquesta finca. La víctima és un home de 50 anys, d'origen dominicà. L'agressor es tracta d'un noi, s'estaria buscant un noi d'uns 20-30 anys, d'una estatura mitjana, també en trets llatinoamericans, sembla ser que dominicà, que ara mateix se l'està buscant, perquè des d'ahir es va començar a fer un dispositiu a tot el que seria el districte de Ciutat Vella per trobar-lo. Es va doncs, identificar diferents persones que podrien ser sospitosos, però finalment no se l'ha trobat. Segons fons de la investigació, el mòbil encara doncs, no està clar d'aquest crim, però tot sembla ser que podria haver-hi darrere un tema de tràfic de drogues perquè en aquest edifici on va haver-hi l'agressió eh, és un edifici que els Mossos diuen un edifici delinqüencial. No? És un edifici on hi van ocupes, on per on passen doncs, gent sense sostre i on també doncs, es creu doncs, que hi van traficants de drogues i podia ser un pis doncs, on es venia droga i, per tant, doncs, aquest podria ser el motiu. Per tant, res fa pensar que hi poguessin haver nous episodis violents, perquè tenim molt fresca encara el que va passar ara fa uns dies justament en aquest mateix districte. Clar, en aquest cas estem parlant d'un presumpte cas per un tema de drogues, per un tema d'una revenja. En el cas del barri de la Ribera, el està... hi ha un secret de sumari, els Mossos no donen detalls del cas, però sí que està descartat doncs que fos per un robatori. Per tant, doncs, són casos al qual els mòbils són molt concrets, els mòbils de l'agressió. Bé, doncs, Roger, si sembla, anem recollint dades de tota aquesta petició del fiscal del Pedro Rac, que acusa el jutge Castro de generar una teoria conspiratòria contra la infanta Cristina, reaccions que hi pugui haver, les nem oferint als nostres espectadors. Això a hablar.